Bien, está arrasando. Yo creo que es su año, y yo creo que tal como estamos nosotros vamos a intentar, o el equipo puede hacer un buen papel. Más no se puede hablar ahora mismo. Amb Juan de Ramos, amb un plantejament defensiu, també acaba caient. Raúl rep al mig del camp, passada a l'espai per Drente, Drente supera Alves, és 1 contra 1 amb el porter, el xut, Valdés, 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 acaba de salvar un gol. Doncs vinga, arribem als 10 corners, aquest des de la dreta de l'atac del Barça, esquerra de la porteria d'Iker Casillas. Col·loca la pilota Xavi. 8 minuts per arribar al 45. Aixeca la mà dreta. Empat a 0 el marcador. La centrada de Xavi. La rematada de Puyol. Eto'o. Gol! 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 Surt el contraatac, dóna-la, la fa la passada per Henry, té 1 contra 1 amb Cannavaro, té a Messi sol, la passada d'Henry per Messi, aguanta Messi, pica la pilota, gol, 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 botifarra de Pagès, a 12 i botifarra de Pagès, el Barça guanya 2-0, el Barça a 12 del Madrid. Així ho celebren els jugadors. El Barça tanca l'any amb una altra victòria al Madrigal i bones festes. Sembla una final, els jugadors del Barça a punt de saltar al terreny de joc. Xiula el senyor Gómez, final, final, final. Victòria importantíssima del Barça al Madrigal, al final dels 90 minuts. Villarreal 1, Barça 2. El Barça marxa de vacances a 10 del segon. El Barça marxa de vacances a una distància sideral de la resta d'equips de la primera divisió. I avui ha fet un pas més perquè ha demostrat dues coses: que sap remuntar partits per molt difícil que sigui el rival i que sap patir quan l'àrbitre li destrossa l'equip amb una expulsió absolutament injusta. Amb 10 al camp, el Barça també és el millor. Amb 10 al camp, el Barça també és el líder. Amb 10 al camp, Villarreal 1, Barça 2 i bones festes a tothom. A RAC1, un doblet per la història. No demano ni 100 dies de gràcia ni coses per l'estil. Sé que hem de començar des del primer moment a ser forts, de transmetre molt bones sensacions per tothom. El que vulgui ajuntar-se el primer dia serà benvingut. El que no ens el guanyarem durant el camí, n'estic convençut. Vacances llargues per a aquells que canvien de continent, tot i que Eto'o, Keita i Cáceres decideixen escurçar-les i tornar abans a la feina. Victòria contra el Mallorca i exhibició de Messi al Calderón a l'anada dels vuitens de final de Copa. Leo surt ovacionat de Madrid. És el dia de Reis. Compte Messi, que li acaba de fer un dribbling a Pernia, que sortirà al diari. Un altre dribbling de Messi, un altre dribbling de Messi. El xut al travesser! El travesser! El travesser! El travesser! El travesser! És igual! M'és igual! No ha estat gol, però és de Pitet! No ha estat gol, però és de Pitet la jugada de Messi. La centrada d'Iniesta, el control de Messi, retalla, gol! Gol, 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 gol. Pitet, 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 molts Pitets. Necessitem paquets i paquets de Pitets. Increïble el Calderón, La gent d'empeus, els aficionats del Barça fent reverències a Messi, però tot el Calderón aplaudint l'actuació de Leo Messi. Però, escolta, al Frente Atlético Messi, Sí, de traca i espectacular. Al Frente Atlético Messi i Messi agraint al públic aquesta ovació. El Calderón rendit al millor del món.
Messi no en té prou i signa la remuntada al Reino de Navarra. Alves pressionant, des de terra li roba la pilota a Masud, se la queda Messi. Messi a la frontal, el xut, gol! Gol, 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 gol. Pitet, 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 roba la pilota. El Barça es planta als quarts de la Copa i va clavant toves a tort i a dret. El Depor també en vol una. Messi signa una altra obra d'art, persistint. Bona la recuperació de Xavi, la passada per Messi, ai quin perill, Messi, continua Messi, continua Messi, continua Messi, el xut de Messi, gol! Messi, gol del Barça, gol del millor del món, gol del Barça, 21 i mig a la primera, Barça 1, Depor 0, sempre Messi. Pochettino debuta a la banqueta de l'Espanyol contra el Barça a l'anada dels quarts de final de la Copa. 0-0 amb Montjuïc, a la tornada Boyan amb 2 gols és clau per plantar l'equip a les semifinals. Xavi fa la passada per Boyan, Boyan entra a l'àrea, som-hi Boyan, pica la pilota, gol, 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 picadeta, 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 picadeta.